Nadal diferent amb la teva família. Bones De toda la ciudad vamos a celebrar que ya llegó la Navidad. Vamos a celebrar que viene la felicidad. Vamos a celebrar que ya llegó la Navidad. Es verdad que ayer lloramos, pero nos levantamos y vamos juntos a cantar. No deixem Que cap virus trenqui la màgia del Nadal. Ya veo por las calles a gente sonriendo. Todos se saludan. A pesar de les circumstàncies que estem passant aquest any, els alumnes de quart D us desitgem molt bon Nadal, encara que no puguem estar tan a prop com voldríem. Amb les mirades també podem expressar els nostres sentiments i aprendre a comunicar-nos de manera diferent. Entre tots farem que aquest any s'acabi en felicitat.